Avui, en el vostre dia, és un fill el qui parla de son pare. El gran consol per qui l'ha perdut és recordar-lo, i a qui encara el té perquè el pugui estimar un poc més. Perquè el pare era i és un home bo. Per mi, pels meus, per als nostres, l'home més bo que han conegut. Va tastar el dolor, la pena, l'enyorança, la feina, en va fer tanta. Però res va saber de les grans tragèdies de l'home. Mon pare no va saber mai el que era enveja, egoisme, odi, comandera ni figurera. Mon pare era un home normal i corrent. Va saber comunicar-se amb lo millor del món, els infants, els amics i els animals. Mon pare connectava i a voltes fins i tot enrampava. Li bastaven els seus ulls blaus i la seva mà grossa i calenta per dir tot el que poden dir les paraules. Sempre escorava cap a un mateix lloc. Sempre s'atirava cap a un mateix punt. Els dèbils. Els dèbils eren els seus. Els dèbils eren la seva gran debilitat. Era tan simple la seva fe que mai no es va preocupar per canviar. Mon pare mai no va tenir dificultats perquè la mesura de la seva fe era estimar. Per això, i per tantes i tantes coses, avui, mon pare, mon verb es fa paraula perquè li manca el cos de la vostra presència. Mon coratge proclama fins on pot arribar, foll d'estimera, el clam de la nissaga, perquè no hi sou, mon pare. Per molts anys, mon pare.